És Bohèmia, el darrer treball de la cineasta menorquina Anna Petrus. Amb aquest curt girant per festivals d'arreu del món, Petrus prepara el seu primer llargmetratge de ficció. Es dirà Els meus ulls de moix i el protagonitza una dona embarassada. Un drama amb tocs de gènere fantàstic que tracta sobre la superació dels traumes de la infància a l'edat adulta. Durant prop de dues dècades fent cine, Nana ha vist que els films amb temàtiques femenines tenen més problemes a l'hora de ser impulsats. Hi ha un 60% de dones que estan fent estudis de cinema i audiovisuals, però després, com estudiam la indústria, ens trobem que només un 16% de projectes estan liderats per dones. Guionista i directora, va començar la indústria del cinema l'any 2000. Va introduir-se al gènere documental amb dos curts, Es Llogaret i aquest, L'oblit a l'oli. Que tracten el tema de la depredació turística del paisatge a través de dos personatges, un d'un amic pagès del meu poble i l'altre a través de la pintura de l'avi meu. Ara, Els meus ulls de moix encara es troben en fase de desenvolupament, però molt aviat es veurà a la gran pantalla.